Molt bé, bona tarda. Gràcies per ser avui aquí, al claustre de l'Institut, per aquesta lectura d'alguns dels capítols, dels contes de La meva Cristina i altres contes, de Mercè Rodoreda. Fa no pas massa, ens va semblar que el 10 d'octubre, que és la data del naixement, ella va néixer el 1908, tal dia com avui, que era un bon dia per fer això, unes lectures, i no només això, sinó que repetirem el dia 13 d'abril, que és el dia de la mort de l'any 83. L'Institut té una fundació que presideix el president de l'Institut, que és la Fundació Mercè Rodoreda, i ara fa, doncs això, 9 anys, que es va escaure el centenari, vam fer tota una sèrie d'activitats, la Fundació va estar molt activa, ho està sempre, però en aquella ocasió ho va estar més. El 10 d'octubre també s'escau que van néixer Josep Maria de Sagarra, Francesc de Borja Moll, que són també personatges importants a la nostra cultura, i altra gent, segurament, però Mercè Rodoreda és important també de cara en fora, no només de cara en dins, de manera que avui, que en aquests moments el Parlament, el president Puigdemont, està segurament doncs, dient tot allò que esperem, una de les armes que té, de les poques armes que té Catalunya per defensar tot allò que volem és la seva cultura, i segurament Mercè Rodoreda és una boníssima ambaixadora i la seva obra, naturalment, de cara al món. Com que pot ser que algú de vosaltres vulgui anar després al Parlament, hem decidit que, malgrat que trencarem una mica la seqüència, que no llegirem tot el que estava previst, sinó només cadascú de nosaltres, que llegirà la meitat aproximadament. Això ens deixarà una mica amb el regust de què diu la meitat que no llegirem, però també és una bona ocasió per llegir a partir del llibre tot el text. Començaré jo mateix i després doncs convidaré els que qui ve després i així ho farem contínuament. El text correspon a una carta i diu el següent. Senyor metge, no s'estranyi que li expliqui per escrit el que em passa. No s'estranyi que firmi amb un nom que no és el meu. Encara que faig mal fet de dir-li que no se n'estranyi, perquè si no li digués que el nom en què firmo no és el meu, vostè no s'ho pensaria. Però he de dir-li, i no sé ben bé per què, que no és el meu. Soc vergonyosa de mena i la gent em fa por. D'un parell d'anys ençà, visc esverada com una gallina. Potser si rumia amb calma endevinarà qui sóc, però jo, si és que el meu mal no té cura, més m'estimaria que no rumiés, que no ho endevinés. Ara, que si ho endevina, jo sempre, davant de la gent, perquè si vostè ho endevina, aviat ho sabrà tothom, sempre negaré. I ves, busca. Em costa d'escriure perquè la feina del camp no lliga amb el paper i la ploma, però el que em passa ho porto tan a dins i em fa tornar tan boja que per força podré explicar-me amb lletres. Si el meu mal no té remei, contesti'm també per escrit. Farà el favor de deixar la carta en un forat que hi ha a la soca de l'olivera de la dreta del camí que va a la masia de la seva filla gran. Si li sembla que em pot curar, vindré a veure'l. No he parlat del meu mal a ningú. Vostè serà la primera persona que en tindrà coneixement. No em recordo haver tingut mai cap malaltia. He estat i sóc forta com un cavall. Em puc llevar a trenc de dia i treballar fins a caiguda de nit. No, ara no, abans, fa 2 anys. De 2 anys ençà tot ha canviat. La cosa va començar quan va morir el meu marit, però aleshores no vaig adonar-me'n. Vostè coneix tan bé com jo aquestes matinades de darreries d'estiu, encara rosses i no dormides, tot just quietes. Els blats ja no es gronxen perquè els han segats i les roselles qui sap on paren. Una matinada així el meu marit va dir que volia menjar figues per esmorzar. Feia cosa d'una setmana que ens havíem barallat per culpa d'interessos i jo encara li tenia rancúnia. Vaig a collir figues, va dir. La figuera ja tenia pàmpols grocs i les figues de coll de dama eren dolces com la mel, sobretot les que estaven una mica picades d'ocells. Jo el mirava des de la finestra de la cuina, tot preparant la calderada per a les gallines, i mentre ell anava a buscar l'escala al porxo, vaig pensar, així et rebentessis. Demano a l'Ester Franquesa si vol seguir. Gràcies.
L'endemà del dia de Nadal, millor dit, el dia de Sant Esteve, quan ja havia passat un mes d'ençà de la tarda dels corbs, vaig llevar-me. Vaig anar al menjador i vaig encendre la llar de foc. Els Mossos havien anat a l'estable i les noies, amb l'Agustina, havien anat a netejar els galliners i a canviar la palla dels covadors. A fora, encara era negra nit i només es veia la llum de les finestres de l'estable i la de l'escletxa de la porta entrebadada del galliner. Em van venir ganes de fer-me una torrada. Vaig fregar un gra d'all per la llesca de pa, vaig tirar-hi un polsim de sal i la vaig regar d'oli. L'oli era glaçat i havia hagut de deixar una estona l'ampolla a la vora del foc. Les flames pujaven xamaner amunt amb una empenta de colors com poques vegades. Em vaig asseure prop del foc i quan anava a mossegar la llesca de pa, la vaig mirar i vaig pensar, t'ha quedat poc torrada. La flama més alta i més vermella es va decantar cap a mi com si un cop de vent l'hagués doblegada. Es va separar del baix com si l'haguessin tallada amb un ganivet i tota quieta es va acostar a la llesca, amb molt de compte, per no cremar-me les puntes dels dits. La va torrar com calia i se'n va tornar a la flama mare. Va fer un xisclet i amb alegria. Es va cargolar xamaner amunt. Què me'n diu? A mig matí em van trobar a terra al costat del llit, sense coneixement. Quan em van haver tornat els sentits, estava groga com una magnòlia i tenia una cosa de nervis que em feia tancar i obrir un ull contra la meva voluntat. La meva jove va haver de desocupar. Era el primer part. Tenien font de tossa i a la casa hi havia feina de debò. Així que va haver nascut la criatura, una nena molt sana i bufona, la van posar en un dormitori a part, al costat mateix del meu, és a dir, entre el dels seus pares i el meu. Les parets eren pintades de color de rosa amb una garlanda de pensaments tot al voltant. Hi havia una calaixera, un bressol vestit d'una roba amb floretes muntada a volants, una tauleta arran de la finestra amb un coixí al damunt per posar-hi la nena per vestir-la i despullar-la, dues cadires i al costat mateix del bressol una butaca molt gran. En aquella butaca jo hi feia la migdiada. Un dia hi va haver tempesta. La nena dormia angoniosa, feia anar els bracets i de tant en tant somicava. A fora tronava i plovia. L'aigua petava contra els vidres de la finestra com si la hi aboquessin amb galledes. Damunt la calaixera, entre dos gerros, hi havia el retrat del meu fill quan era petit. Jo, amb el cap contra el respatller de la butaca, pensava coses. Coses d'aleshores i d'abans, coses de no res. Ni es pot dir que pensés. La pluja me'n distreia. Però veia miques de la meva vida, de la vida dels meus fills, miques de tot. D'un any saltava l'altre i de l'hora d'un dia a la mateixa hora d'un altre dia. Però com que en aquell moment la nena va somicar dintre del bressol, no m'hi vaig acabar de fixar. Recordo que va fer un llampec. Vaig recordar que el noi de menut, quan sentia un tro, venia corrent cap a mi i se m'agafava les faldilles. I tot d'una, el tro va esclatar. Un tro d'aquells que triguen a sentir el llampec, però que arrosseguen pel cel com si fossin una bestiassa ferida. I aleshores, de l'ombra més fosca, va sortir una criatureta i en el moment que se m'agafava les faldilles va entrar la meva jove tota esverada. I la criatureta es va fondre, però la meva jove la va veure. Què fa aquest nen aquí? Vaig dir-li que veia visions. S'ho va creure. I quan ella s'ho va haver cregut, també m'ho vaig creure jo. I ara ve el més gros. Només mirava i d'esma em vaig aixecar i vaig anar fins arran de l'aigua. La pomera era allí, clavada a l'aigua, tibant i llisa, i m'hi vaig anar acostant. A les plantes dels peus hi tenia seda. L'aigua era de seda i la pomera m'esperava i era com si digués, vine, vine. Quan hi vaig ser a prop, vaig estirar el braç. Les flors, sense que fes un alè d'aire, es gronxaven, sospiraven, eren vives, eren de debò. M'anan passades de tots colors. Només n'hi explico unes quantes. Si les hi hagués d'explicar totes, no acabaria mai. El meu gran martiri és que no goso pensar, que visc sempre amb l'ai al cor. Em voldria lligar el pensament amb un cordill i estrenyar fort i escanyar-lo o trobar algú, com ara vostè, que em cregués i volgués o pogués curar-me. He barrinat molt, de dia i de nit, i això fa moltes hores sense parar. I estic esparverada perquè després de tant rumiar he arribat, em sembla, a conèixer el meu mal. Em penso que sóc bruixa. Gràcies.
Maria Verbal. Bona tarda. És l'últim fragment del conte Aquella paret, aquella mimosa. Ens vam avesar a menjar abans que encenguessin els fanals i jo sempre duia dos panets amb una mica de carn rostida a dintre. I mentre ell menjava a poc, i a pessics, jo tenia ganes de fer-li un petó a la pigueta del coll. Un d'aquells vespres em va agafar fred perquè, per fer goig, m'havia posat una brusa de seda perla i, quan vaig arribar a casa, els ulls em ploraven i el cap se'm partia. L'endemà vaig anar a la farmàcia. M'hi va fer anar la senyora perquè va dir que, més que no pas un refredat, el que jo havia replegat era la grip. El dependent tenia els ulls molt clars, tirant a gris. No he vist mai ulls de serp, però estic segura que els ulls d'aquell farmacèutic eren com els de les serps. Em va dir que el que jo tenia era un refredat de primavera. Li vaig explicar que havia passat un parell d'hores amb brusa de seda a sota d'una mimosa. I ell va dir, és el pol·len, no es posi mai més a sota d'una mimosa. Una tarda, mentre érem a la paret amb l'Àngel, a la cantonada de més a la vora, vaig veure un cap. No és que veiés visions i que fos un cap tallat, no. Era un cap de jove. A la nit, pensant en aquell cap de la cantonada que ens havia mirat fins que es va adonar que jo l'havia vist, em va semblar que el coneixia i gairebé hauria pogut jurar que era el cap d'un d'aquells soldats que anaven amb l'Àngel, la primera vegada que el vaig veure i que m'havien demanat un bitllet de tramvia. Ho vaig dir a l'Àngel i ell em va dir que no podia ser perquè ja havien acabat el servei i se n'havien anat tots dos al poble. Va ser l'últim dia que el vaig veure. No l'he tornat a veure mai més. Vaig anar moltes vegades a la paret a esperar-lo i a l'últim vaig deixar d'anar-hi. Però alguns dies patia molt pensant que potser ell hi era. Mai no m'havia fet ni un petó. Només m'agafava la mà i me la tenia agafada una bona estona a sota de la mimosa. Un dia, després d'haver menjat, em va mirar tan i tan fort que li vaig preguntar què mirava. I ell va alçar les espatlles, com volem dir, si ho pogués saber. Li vaig donar un bocí del meu pa i encara em va mirar més estona. El refredat em va durar com si em volgués durar tota la vida. Semblava que ja el tenia acabat i rebrotava. Pessigolles al nas i esternuts i els atacs de tots, de tos a la nit. I jo, contenta. Després, quan anava a la farmàcia, encara que només hi anés a comprar àcid bòric, el dependent ja se sabia. Vigili la mimosa. I ara, quan estic refredada, és com si acabés de replegar-lo a la paret, com si encara hi fos. Ja em va distreure en Miquel, esclar, i m'hi vaig prometre perquè una noia bé s'ha de casar. Però de vegades, mentre estàvem amb Miquel, tancava la mà perquè em semblava que a dintre hi tenia la mà de l'Àngel. I de vegades l'obria perquè si ell volia treure la seva, ho fes, per no obligar-lo. I quan a les meves amigues els sembla que només visc pensant en Miquel, que se n'ha anat a córrer món, jo penso en l'Àngel, que se'n va fondre com el fum. I no pateixo, no. Mentre hi penso, el tinc. Només hi ha una cosa una mica trista, que a la farmàcia van canviar el dependent. I si demano un sobre d'aspirina, el dependent nou, que no em coneix, diu, tingui, dues pessetes i mitja. I crec, crec, la caixa. I si demano Maria Lluïsa, el dependent ni em mira i diu, dos rals, i crec, crec, la caixa. Aleshores, surto mig d'esma i abans d'obrir la porta m'estic una estona quieta. No sé ben bé per què, com si em faltés alguna cosa. Marc Sagristà.
Hola. Jo llegiré un fragment del començament i un del final del conte que es diu Amor. Em sap greu fer-li obrir la porta, ara que acaba de tancar, però la seva merceria és l'única que em ve de pas quan surto de l'obra. Ja fa uns quants dies que miro l'aparador. Fa riure, em penso, que un home de la meva edat, brut de ciment i cansat de córrer per la bastida. Deixi'm aixugar la suor del coll. La pols del ciment se'm fica per les clivelles de la pell i amb la suor se m'escalden. Voldria... En el seu aparador hi té de tot menys el que jo voldria, però potser és perquè no està bé posar-ho a l'aparador. Hi té collarets, agulles, fils de tota mena. Es veu que això dels fils és una cosa que fa tornar les dones mig boges. Quan era petit, remenava el paner dels fils de la meva mare i enfilava els rodets en una agulla de fer mitja i em divertia fent-los giravoltar. Fa riure que un galifardeu com jo es divertís així, però ja se sap, són coses de la vida. Avui és el sant de la meva dona i segur que ja es pensa que no li regalaré res, que no me'n recordaré. Les merceres, el que jo voldria, de vegades ho tenen dintre d'unes capses molt grosses de cartró. Què li sembla si li regalés un collaret? Però no li agraden. Quan ens vam casar, li vaig comprar un de vidre, tot de boles de color de vida postres. I li vaig preguntar si li agradava i va dir sí, molt, i no se'l va posar ni una sola vegada. I quan li preguntava de tant en tant per no cansar-la, que no et poses el collaret? Deia que la vestia massa, que si se'l posava li semblava que semblava una vitrina. I no la vaig poder treure d'aquí. En Rafalet, el nostre primer net, que va néixer carregat de cabells i amb 6 dits a cada peu, va fer servir el collaret per jugar a bales. Ja veig que l'estic entretenint, però és que hi ha coses que són difícils per un home. A mi faci'm anar a comprar el que vulgui de coses de menjar. No sóc d'aquells que els fa vergonya dur el que vas. Al contrari, m'agrada triar la carn. Amb el carnisser som amics del néixer. I triar el peix, la peixatera, vull dir, els seus pares, ja venien peix als meus. Però comprar coses que no siguin de menjar ja em té més perdut que un mussol quan és de dia. Aconselli'm. Ja salto al final. Ara que hem parlat i que ja tinc una mica més de confiança, sap què és el que de debò voldria? Unes calces de senyora, llarguetes, amb una punta rissada a baix que faci farbalar i una cinta passada abans del farbalar per tot de forats amb els dos caps lligats en un llaç carxofa. En té? I tant que m'ha costat de parlar-n'hi. Estarà boja d'alegria. Les hi estendré damunt del llit d'amagat i tindrà una gran sorpresa. Li diré, vés a canviar els llençols, i es quedarà molt parada, i anirà a canviar-los i es trobarà amb les calces. Ai, se li ha encallat la tapadora. Aquestes capses tan grosses fan de mal obrir i de mal tancar. Ja està, tan patir per no res. Les que m'agraden són aquestes, que tenen la punta més arrissada, perquè al capdavall fan com una bromera. La cinta blava? No, el rosa fa més alegria. No se li estriparà en pas. Com que... No se li estriparan pas de seguida, com que està en feinera i no està mai quieta, almenys que siguin reforçades. A mi em sembla que són fortes, i si a més vostè m'ho diu, la roba és de cotó, molt ben teixida, ja s'hi fixarà ella, ja, i que no s'estarà de dir-m'ho. M'agrada, em dirà, i prou. Sempre és de poques paraules, però diu les que es necessiten. Quina mida? Ara sí que estic perdut. A veure, estengui-les... Ella, sap, és rodona com una carbasseta. Per camal, almenys necessita el que tenen de cintura. I aquesta mida diu que és la més gran que té. Però si sembla de nina. Quan tenia 20 anys li haurien anat de primera, però ens hem fet vells. És clar, vostè no hi pot fer res, ni jo. El que passa és que no veig cap altra cosa que pugui agradar-li. Ella sempre ha volgut coses que serveixin. I què faré ara? No puc pas presentar-me amb les mans buides. Fora que compri alguna cosa al pastisser de la cantonada, però, és clar, no és això. Un home que treballa té tan poc temps per les coses de quedar bé. La Maria Camps. Home, jo us llegiré l'Elefant, que sent un conte curt, us el llegiré sencer.
L'elefant. Per què no s'acosta una mica més? Posi sota el meu paraigua. A vostè l'he vist altres vegades, tot passant, davant la gàbia dels serpentaris. El serpentari és una mena d'ocell que no m'agrada. Hi ha bèsties que fan coses molt estranyes. Ja sé que tirar una serp en l'aire i en l'aire i en l'aire i trepitjar-la fins que és morta no deixa de ser natural en un ocell que viu de menjar serps. Però m'agrada més el camaleó. Un cop de llengua i ara pronovis. Aquesta plugeta m'omple el cor de pau. Ahir, abans de ficar-me al llit, vaig treure el cap per la finestra. Hi havia un núvol petit a ponent i vaig pensar que avui tindríem pluja. I miri-se-la. M'agrada, no es pensi. Sobretot perquè és diumenge. La claror grisa que et fa venir ganes de fer una mica el ronsa pel llit, les fulles amb el doble de pes i els paraigües. Aquesta eina tan plena d'astúcia. Tot aniria de primera si no fos el joc de les barnilles. No ha tingut mai por vostè que no li fiquessin una barnilla de paraigua a l'ull? Potser és una cosa que no ha passat mai a la vida, però contra la por no es pot fer res, digui-m'ho a mi. Sempre penso que arribo a la mida justa de la punta i que un petit gronxament del paraigua i la barnilla dintre l'ull és tot u. Miri, miri, ja surt. Quan el veig sortir del cau i que s'acosta amb aquesta gran calma, veu com aixeca la trompa? Ve de dormir i encara porta palla a l'esquena. Respira l'aire que la pluja ha netejat i de passada ens saluda. Sap qui va establir l'ordre de l'elefant? Canut IV, que era un rei de Dinamarca del segle XII. Veu? A vostè, que probablement el coneix més que no pas a mi, se'l mira de reull, és a dir, l'estudia. Si vostè no estigués assegut al meu costat, ja el tindria arran de reixa i amb la trompa estirada, mendicant les galetes. Doncs sí, Canut IV a Dinamarca. No ho troba estrany? El va reorganitzar Cristià V l'any 1693, m'ho sé de memòria. I diu que va ser modificat l'any... esperis, ho tinc al cap, dins dels calaixets. El que passa és que de vegades hi ha calaixets que he d'estar una estona estirant, estirant, abans de poder-los obrir. L'any 1808. La memòria que tinc més desenrotllada és la de les dates. El 1808. Vostè i jo qui sap on érem. No troba que estem bé asseguts i sentir picant la plugeta damunt la tela tibant? I poca gent els dies de pluja. Els dies que plou s'encauen, sobretot el diumenge al matí. No li agrada sentir aquesta olor de fulla neta i de terra fresca i veure aquesta bona bestiasa aquí al davant? Ha de pensar que tot el que està relacionat amb els elefants m'interessa. Veu? La condecoració figura un elefant carregat amb una torre. I aquesta torre s'aguanta amb un cordó blau que passa per sota el ventre de l'elefant, de banda a banda. És bonic, eh? Les persones a qui el rei concedia l'ordre duien calça de setí blanc, abric de vellut carmesí amb cua i barret amb ploma. Anaven molt mudats, no li sembla? Calli, calli, i faci veure que no mira, per no espantar-lo. Però fixi's com es va acostant. Si ens reunem com si res, aviat posarà la trompa damunt la barana. Chuyuhua, rei de Siam, va fundar l'ordre de l'elefant l'any 1890. Una medalla amb una cinta vermella ribetejada de verd. Aquests colors eren separats per dues ratlles, l'una blava i l'altra groga. Ah, se'ns ha girat d'esquena. Vol veure com el faig girar de cara en un no-res? Així que sentirà els garranyics garranyecs de la paperina. Mira com belluga les orelles i com dissimula. Ai, poca vergonya. Aquest temps el deu fer posar nerviós. Ni sol ni pluja, només aquesta mica de xim-xim. Els dies de sol no fa mai això. Posa la trompa damunt la reixa com un home, el primer garranyec del paper. Provarem una altra cosa. Ratolí, que no vols una galatona? Li dic ratolí perquè té aquest color de rata. No sé per què diantre tenen la pell tan arrugada. Aguanti'm el paraigua, fes-me el favor. Té, petit, té. No havia fet mai el desmenjat d'aquesta manera. Potser és perquè a vostè no li agrada, o potser està malalt. El parc a les tardes s'omple de criatures que l'enfarfeguen amb rossegons de pa. Ell se'ls menja per compliment, però ja se'n cansarà d'estar amb el capcot i la trompa entre les dents. És una qüestió de paciència. Mentre fa el bot, li llegiré el que diu el Fabra.
Ho tinc copiat en aquest paper que sempre duc a la cartera. Comença amb elefant i després posa el gènere, masculí. Diu que és un mamífer del grup dels proboscidis i que és el més gros dels animals terrestres, de pell gruixuda, ja ho sabíem, desproveïda de pèl, amb el nas prolongat en forma de trompa prènsil. No li agrada aquesta paraula, prènsil. I dues incisives molt llargues, els ullals, que forneixen la major part del vori comerç. Aquelles figuretes decantades. Comprèn dues espècies, l'elefant de l'Índia i l'elefant de l'Àfrica. A l'Índia els pinten. No ha vist mai a les actualitats? Els pinten fulles vermelles amb rivet d'or i verdes i blaves i els fan anar a la festa. La força d'un elefant fa esgarrifar. A cops de trompa terrassa en un bosc. En fi, encara no s'ha bellugat? Ja ho tinc. Li fa por el paraigües. Tanquem-lo. Plou tan poc que no val la pena que el tinguem obert. Ja ara estiguem una estona quiets i observem. Què li deia? Miri-se'l com fa ballar la trompa i riu tot d'una perquè l'hem entès. Miri, miri com es posa la trompa damunt al front. Ratolí, corri, aguanta'm la paperina. Té, bon minyó. Ha vist amb quina polidesa ha agafat la galeta i se l'ha ficada a la boca? Si sempre ho dic jo, a les bèsties no els hem d'ensenyar res. Són elles que... Vinga, noi, una altra galeta. Apa, senyor elefant, que deia la Mariona, esmorzi. Era la meva petita. Ens va caure del cel quan ja érem grans i la meva dona s'hi va quedar. Cada diumenge veníem a veure l'elefant. Miri, miri com s'atipa. M'estic de prendre sucre amb el cafè amb llet per poder-li dur galetes. I esperi que encara no ho ha vist tot. Quan sent que rebrego la paperina i veu que la tiro a la paperera, i això vol dir que la broma de menjar galetes s'ha acabat, doblega les potes del davant i em fa la reverència. Doni'm la paperina, ja ho veurà. Ho veu? Només la hi ensenyo. El faig gruar una mica. Si hagués vist la Mariona com reia amb l'elefant, el dia que li vaig explicar tot allò d'aquells senyors amb la calça de setí i l'abric vermell i l'elefant amb la torre a l'esquena, estàvem asseguts com ara estem asseguts vostè i jo. Obria uns ulls i va estar recollida tot el camí de tornada. Es veia que rumiava les coses que li havia explicat i m'agafava la mà i estrenyia fort. Un any abans de morir es va tornar més trapella. Em prenia el calçador, que sempre tinc al calaix de la tauleta de nit, i me'l ficava a la butxaca de l'americana. No sé pas com s'ho feia perquè no la veiés. Jo ni li deia res. Cada vegada que em trobava amb el calçador a la butxaca, el tornava al calaix de la tauleta de nit sense badar boca. Pobreta. De vegades em penso que me la vaig estimar poc. Ja m'ho deien els amics. Un home no serveix per pujar una nena. Quan ja va ser morta vaig llegir no sé on que les persones grans no entenen les criatures perquè elles encara van al cel que els van posar a dintre en fer-les i que nosaltres ja no recordem. Potser ja hauria volgut que li hagués dit altra vegada el calçador fent-la enrabiat per fer-la riure. Però jo pensava que ja estava bé no dir-li res i que juguéssim així. El primer dia que li vaig fer donar una galeta a l'elefant, perdoni, estava escagassada, però quan va veure que el ratolí li prenia la galeta, com vostè veu que fa, amb aquesta tanalleta carnosa, amb aquesta pulcritud, vinga a riure i saltar, era la meva reina. Miri, només queda una galeta, i jo que em pensava que estava malalt. Per a ella aquestes galetes deuen ser molt menys que un terròs de sucre, no li sembla? Hi ha molt de menjar a dintre d'un elefant. Apa, fill meu, va, l'última. I ara va el bo. Fixi's, si veu, rebrego la paperina, la rebrego a poc, estiro el braç amb calma, amb una gran calma, miri com segueix el braç amb la mirada, i pam, llenço la paperina. I ja tenim la reverència, que n'és de delicat. Jo no sé si s'ha fixat que les figuretes fetes d'ullal d'elefant tenen una mena de gràcia. I ara cap a casa a fer-me el dinar. Veig que es comença a aclarir i si surt el sol això s'omplirà amb un no res. Anem, anem. Si es vol arribar fins a la gàbia del serpentari, l'acompanyaré una mica. Em ve de passada. En Pere Viladot. Bona tarda. Llegiré la meitat final de El riu i la barca. I vaig començar a remar
amb els rems negres. La barca era feixuga. El riu semblava que fos d'oli i els rems pesaven cada vegada més. Deixant enrere un canyissar, vaig entrar sota una volta de fullatge. A dalt, el vent encenia i apagava el verd de les fulles, però en comptes d'alegrar-me, aquella baralla de transparències a la boca de l'ombra em punxava una mica el cor. Era com si alguna cosa em digués adéu. De sobte, els verds més clars es van fondre. El vent havia parat i ja només es movien les fulles mortes de damunt de l'aigua, una teulada de colors rovellats que s'esquinçava a cada cop de rem. De l'aigua pujava un respir que m'abaltia. Més enllà hi devia haver flors amb foc a la galta. El sol, a banda i banda, devia batre la terra, però damunt l'aigua la llum era fosca i penosa. Vaig veure que el riu s'estrenyia i que les soques eren més espesses, totes cobertes de molsa, lluents d'aquella humitat calenta que se m'enganxava a la pell. Va passar una bona estona i gairebé sense adonar-me'n vaig deixar de remar. No se sentia res, ni un trepig de bestiola ni un crit d'ocell. Dintre meu, alguna cosa començava a canviar i una febre insòlita em desdibuixava tot el que sentia. Vaig tornar a remar. La barca avançava més a poc encara, tot i que jo remava amb molta força. Mig d'esma, vaig mirar un rem en el moment que el treia de l'aigua i em va semblar que s'havia escurçat. De l'altre, que es vinclava com una branca tendra, apenas s'hi en quedava mig. Alguna cosa del fons es menjava la fusta i se m'enduia sense gens d'esforç. Si li agrada remar, sentia la veu de la muller del meu amic, però no em recordava gens de com era i gairebé hauria jurat que no ens havíem conegut mai. No es veia ni un dit de terra ni un clap de sol. Tot era verd i negre. I el riu s'estrenyia. I aviat la barca hi passaria justa, amb les dues ribes fregant-li els costats. Els rems ja no servien per remar. Si volia tornar enrere, havia de baixar de la barca i deixar-la allí. I els meus amics em preguntarien què n'havia fet i els hauria d'explicar que el riu s'estrenyia, que els arbres anaven fent una paret. Va caure una ploma blanca i va quedar plana damunt de l'aigua, que ni l'havia reflectida. Els arbres ja no eren arbres i les fulles ja no eren fulles. Recordava només la nina amb el cap esberlat, decantada vora la barca. Feia molt de temps i el meu respir era curt i difícil. Em va semblar que els ulls se m'embotornaven i que no els podia tancar. Vaig tocar-me'ls i eren rodons. En el paisatge, tot d'ombres, bategava una espera com en el punt d'una naixença. Encara vaig intentar de remar per pur instint i la barca, sense rems, va avançar una mica. Però jo m'ofegava i era el meu ofec el que l'empenyia. Obria la boca tant com podia per fer-hi passar un fil d'aire, però l'aire s'havia espessit i la boca se m'esquinçava pels costats. I quan ja no vaig poder respirar gens i vaig sentir que tot el cos se'm nuava, vaig fer una extremitud i amb els peus vaig foradar la barca que semblava que s'hagués tornat de fang. Sentia una pressió terrible a cada costat del coll i la barca s'enfonia. I jo estava sol amb aquella mort que em creixia per dintre, de pressa, com una arbota verinosa. Una mena de vertigen em va decantar endavant i vaig caure damunt l'aigua, pla com la ploma blanca i amb les cames enganxades. M'havien sortit uns mantells espinosos a cada banda del pit i al mig un pectoral d'escata. Vaig provar de nedar amb els braços, però no em podia recordar ni d'on els tenia. I aleshores vaig sentir que de dalt a baix de l'esquena, dolorosament, s'alçava un alot membranós que un remolí suau de l'aigua em xuclava i que un remolí suau de l'aigua em xuclava. Innocent, vaig començar a nedar. Tot era fresc i fàcil. Diví, m'havia tornat peix i ho vaig ser durant molts anys. Ara la Carolina Ramírez. Jo llegiré un fragment de La salamandra.
Vaig passar per sota del salze. Vaig arribar a l'estesa dels creixens i em vaig agenollar. Rany de l'estany. Tenia, com sempre, les granotes al meu voltant. Sortien quan jo arribava. S'acostaven botent i de seguida que començava a pentinar-me, les més dolentes em tocaven la faldilla vermella, guarnida amb 5 trenetes, i m'estiraven el fistó dels enagos plens de farbalans i de saxons. I l'aigua s'anava fent trista, i els arbres que s'enfilaven cap a dalt del turó es tornaven negres, a poc. Però aquell dia les granotes es van ficar a l'aigua d'un bot, i el mirall de l'estany va fer-se miques, i quan l'aigua va tornar a ser llissa, vaig veure la cara d'ell, al costat de la meva, com si des de l'altra banda dues ombres m'estiguessin mirant. I perquè no semblés que estava espantada, em vaig alçar sense dir res, i em vaig posar a caminar per l'herba, amb molta calma, i així que vaig sentir que em seguia, vaig mirar enrere, i em vaig aturar. Tot estava quiet, i el cel ja tenia una vora esquitxada d'estrelles. Ell s'havia aturat una mica lluny, i jo no sabia què fer. Però tot d'una em va venir por, i vaig arrencar a córrer. I quan em vaig adonar que m'aconseguia, em vaig quedar sota del salze, d'esquena a la soca, i ell es va plantar al meu davant, amb els braços estesos a banda i a banda, perquè no pogués fugir. I aleshores, mirant-me els ulls, em va anar estrenyent contra el salze. I jo, amb els cabells desfets, entre el salze i ell, vaig mossegar-me els llavis per no cridar pel mal que tenia en el pit, amb tots els ossos com si estiguessin a punt de trencar-se. Em vaig posar la boca al coll i allà on va posar-la vaig sentir una cremada. L'endemà, quan van venir, els arbres del turó ja eren negres, però l'herba encara era tèbia de sol. Em vaig tornar a abraçar contra la soca del salze i em va posar la mà plana, damunt els ulls. I tot d'una em va semblar que m'adormia i que les fulles em deien coses que tenien sentit però que jo no comprenia i que me les anaven dient cada vegada més baix i més a poc. I quan ja no vaig dir res, amb la llengua gelada per l'angúnia li vaig preguntar: «I la teva dona?» I ella em va dir: «La meva dona ets tu, només tu». Amb l'esquena aixafada, aquella herba que quan anava a pentinar-me apenas gosava trepitjar, tot just una mica per sentir-li l'olor ferida. Només tu. Després, quan vaig obrir els ulls, vaig veure la trena rossa penjant i ella estava tota decantada, mirant-nos amb els ulls buits. I quan es va adonar que l'havia vista, em va agafar pels cabells i em va dir: «Bruixa, baixet», però em va deixar de seguida. I el va agafar ell pel coll de la camisa. «Au, au, au», li anava dient, i se'l va endur, empenyent-lo. Ara, l'Anna Figueres et diu: «Hola, bona tarda. Llegiré la part final del conte de la salamandra. Quan em vaig despertar, hi havia ombres per terra, perquè ja tornava a ser la nit i la seva dona anava amunt i avall amb una espelma encesa. Li veia els peus i un tros de les cames, primes de baix, inflades més en l'aire, amb les mitges blanques. Després vaig veure els peus d'ell, grossos, amb els mitjons blaus caiguts a sobre dels turmells. I vaig veure baixar la roba de tots dos, i vaig sentir com s'asseien al llit, i els peus els penjaven, els d'ell al costat dels d'ella, i un peu d'ell se'n va anar cap amunt i va caure un mitjó, i ella es va treure les mitges estirant-les amb les dues mans, i després vaig sentir el frec que feien els llençols quan es tapaven. Enraonava en baixet, i al cap de molta estona, quan ja m'havia besat a la fosca, va entrar la lluna per la finestra. Una finestra de quatre vidres separats per dos llistons que s'encreuaven. I jo vaig caminar fins a la claror i em vaig posar ben bé a sota de la creu i vaig començar a resar per mi perquè a dintre meu, tot i que no era morta, no hi havia res que fos viu del tot. I resava fort perquè no sabia si encara era persona o si només era una bestiola o si era mig persona i mig bestiola. I també resava per saber on era, perquè hi havia estones que em semblava que era sota de l'aigua i quan era sota de l'aigua em semblava que era damunt la terra i no podia saber mai on era de debò.
Quan la lluna se'n va anar, van despertar-se i jo vaig tornar al meu amagatall de sota el llit i amb miques de borra vaig començar a fer-me una mica de niu. I vaig passar moltes nits entre la borra i la creu. De vegades sortia i me n'anava a la vora del salze. Quan era sota del llit, escoltava. Tot era igual. Només tu, deia. I una nit que el llençol arrossegava per terra, em vaig enfilar llençol amunt, arrapar dels plecs, i em vaig ficar dins del llit, vora una cama d'ell. I estava quieta com un mort. Es va girar una mica, i la cama em feia pes al damunt. No em podia moure. Vaig respirar fort perquè m'ofegava i li vaig fregar la galta per la cama amb molt de compte que no es despertés. Però un matí ella va fer neteja. Vaig veure les mitges blanques i l'escombra escabellada i quan menys m'ho pensava, un tros de trena rossa va penjar fins a terra i l'escombra es va ficar sota del llit. Vaig haver de fugir perquè semblava que l'escombra em busqués i tot d'una vaig sentir un xiscle i vaig veure els peus d'ella que corrien cap a la porta. Va tornar amb una teia encesa i va entaforar mig cos a sota del llit i em volia cremar els ulls. I jo, tan feixuga, no sabia per on fugir. I anava encegada i topava per tot arreu, amb els peus del llit, amb les parets, amb les potes de les cadires, fins que, no sé com, em vaig trobar fora i vaig anar cap al toll d'aigua, de sota l'abeurador dels cavalls, i l'aigua em va cobrir. Però dos nois em van veure i van anar a buscar canyes i em van començar a burxar. Me'ls vaig girar de cara, amb tot el cap fora de l'aigua, i els vaig mirar de fit a fit. I aleshores van llançar les canyes i van fugir, però van tornar de seguida amb sis o set de més grans i em tiraven pedres i grapats de pols. Una pedra em va tocar una maneta i me la va trencar. I per entre pedres mal tirades i amb molt d'esglai vaig poder fugir i em vaig ficar dintre de l'estable. I ella va venir a trobar-me amb l'escombra, amb les criatures que s'esperaven al portal i que no paraven de cridar. I em burxava i em volia fer sortir del meu racó de palla. I jo tornava a anar encegada i topava amb les galledes, amb els cabassos, amb els sacs de garrofes, amb les potes dels cavalls. I un cavall va encabritar-se perquè vaig topar amb una de les seves potes i m'hi vaig arrapar. Un cop d'escombra em va tocar la maneta trencada i gairebé me la va arrencar. I d'un costat de la boca em va caure un fil de bava negra. Però encara vaig poder fugir per una escletxa i mentre m'escapava sentia l'escombra burxa que burxa. A negra nit vaig anar al bosc de les arrels. Vaig sortir de sota d'uns matolls quan brillava la lluna creixent. Anava perduda. La maneta trencada no em feia mal, però em penjava d'un nervi i havia d'alçar el braç perquè no m'arrossegués massa. Caminava una mica torta, ara per damunt d'un arrel, ara per damunt d'una pedra, fins que vaig arribar a l'arrel on de vegades m'asseia abans que em duguessin a la foguera de la plaça i no vaig poder passar a l'altra banda perquè relliscava. I apa, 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 cap al salze i cap als creixens i a la meva casa del llot de dintre l'aigua. El vent movia les herbes i feia volar trossets de fulla seca i s'enduia uns fils curts i lluents de les flors de la vora del camí. Em vaig fregar un costat del cap a una soca i a poc vaig anar fins a l'estany i m'hi vaig ficar aguantant el braç en l'aire, tan cansat, amb la maneta trencada. Per entre l'aigua ratllada de lluna vaig veure venir les tres anguiles. Les veia una mica esborrades, es cargolaven les unes amb les altres, es lligaven pel mig i es tornaven a deslligar i feien nusos que s'escorrien, fins que la més petita se'n va acostar i em va mossegar la maneta trencada. Del puny sortia una mica de suc, que allà dintre de l'aigua semblava una mica de fum, i l'anguila no deixava anar la maneta, i es tirava a poc, i mentre es tirava m'anava mirant. I quan li semblava que jo estava distreta, donava una o dues batzegades, tossuda, i les altres jugaven a cargolar-se com si fessin una corda, i la que em mossegava la maneta va estirar amb fúria, i el nervi ja devia estar cegat perquè se la va endur i quan la va tenir em va mirar com si volgués dir
ja la tinc. Vaig tancar els ulls una estona i quan els vaig obrir, l'anguila encara era allà, entre l'ombra i les miques de llum que tremolaven, amb la maneta a la boca, un feixet d'ossos encaixats, coberts d'una mica de pell negra. I no sé per què, tot d'una vaig veure el camí de les pedres, les aranyes de casa meva, les cames penjades al costat del llit. Penjaven, blanques i blaves, com si estiguessin asseguts damunt de l'aigua, però buides, com una bugada estesa, i l'anar i venir de l'aigua les feia gronxar d'una banda a l'altra. I jo em veia sota de la creu feta d'ombra, damunt d'un foc de colors que s'alçava xisclant i que no em cremava. I mentre veia totes aquestes coses, les anguiles jugaven amb aquell tros de mi i el deixaven i el tornaven a agafar. I la maneta anava d'una anguila a l'altra, giravoltant com una fulla petita, amb tots els dits separats. I jo era totes dues bandes, entre el llot, amb les anguiles, i una mica en aquell món de no sé on. Fins que les anguiles es van cansar, i l'ombra va xuclar la maneta, una ombra morta, que estenia a poc la pols de l'aigua, dies i dies i dies, en aquell racó de llot, entre rels d'herba i de salsa que tenien set i que bevien allà des de sempre. Pere per Ramon. Bé, bona tarda. Llegiré la segona meitat de El senyor i la lluna. I l'endemà em vaig trobar molts més, tots al voltant del sortidor, ben posats, fent una gran rodona. Devien caure de la lluna quan jo hi era i es plantaven sols i brotaven i s'enlairaven com esperitats amb una fúria de planta boja que feia esgarrifar. Em vaig mastegar un i el vaig haver d'escopir perquè era agre com el trèvol. I els de dalt, els que brotaven a la lluna, feien el fil cap avall, com si anessin a trobar els del sortidor. De seguida hi va haver una xemeneia que baixava i una altra que pujava. Però el dia que vaig decidir d'enfilar-m'hi, encara els faltava molt per ajuntar-se. I vaig agafar el costum d'anar a la lluna no pel raig de la porteta, sinó per dintre de la meva xemeneia. Quan arribava a l'acabament, passava l'altre, pel camí de la llum. I aquells fils de dia no es veien perquè es confonien amb la claror. Un vespre vaig resoldre de no mudar-me més per anar a la lluna. No, senyor, havia de treballar. I sortien mànigues de camisa i amb pantalons de pana. I duia unes tisores de podar i un feix de cordillets per lligar els fils mal orientats. I ajuntava els de dalt amb els de baix perquè la xemeneia fos ben feta, llisa i rodona, amb els cabells ben endreçats. Em passava les nits treballant amb gran delit, amunt i avall. Ara treno perquè se m'hi ha fet una clariana, ara lligo per assegurar, ara retallo perquè me'n sobra. Dormia tot el dia i a primeres hores de la nit començava el gran tràfic. Apa, apa, d'una banda a l'altra, estira per aquí que queda guerxo, allisa més amunt que hi tens arrugues, malfia't d'aquest tros que és massa prim. Mira, vigila, toca i escolta, entortolliga i desentortolliga. Fes quatre nusos, que ara sembla que tot cau, que potser s'esquinça, estreny la trama que et veuran de fora. Apa, apa, corre més amunt, que em sembla que fa panxes. Cop de tisores, nus escorredor, tapa aquest forat com puguis, enganxa l'estripa amb saliva dejuna, obre't bé de braços que ve un tros estret. I el dia que vaig tenir la xemeneia acabada i perfecta, com un entreteixit de fils de seda, vaig descansar. Em vaig estirar el sortidor amb els braços darrere del cap i em vaig posar a riure amb la nit, gairebé sense adonar-me'n, amb tot el pes de la lluna al damunt. I cada nit prenia la lluna una estona, les primeres vegades vestit, però després tot nu. Treballava una mica, endreçava els fils que s'esbarriaven per culpa d'un vol d'ocells i quan ja havia acabat reposava i prenia el meu bany de lluna. I així va passar un any, més o menys, i durant aquell any de feinetes i de feinades apenas si em vaig adonar que la porteta del jardí ja no s'obria i que el raig de lluna ja no entrava. I tant me feia. Tenia un altre camí que m'estimava perquè m'havia costat molt de fer. A la lluna, si vol que li sigui franc, ja feia temps que no hi havia anat, atrafegat sempre, enfeinat,
rendit. I gairebé no em recordava de cap on queien els pollancs de les fulles que només tenen un costat, ni d'on s'aparellaven els arminis, ni dels herbeis enmidonats de merles blanques. Però tot això pensava que un dia o altre hi tornaria, amb calma, i em passejaria pel passeig de la farina i que faria sentades amb les ànimes dels flaquers. I la nit que em vaig decidir, i li ben asseguro que més m'estimaria no parlar-ne perquè és massa trist, la nit que em vaig decidir, vaig deixar les tisores i els cordills a la capsa de les eines i, mudat de cap a peus, vaig començar a enfilar-me xemeneia amunt. I encara no sé per què, potser per allò que passa amb les il·lusions, que quan menys tu penses, ve un que no en sap res i te les trepitja. Em vaig trobar amb la xemeneia trencada pel mig, tots els fils desmaiats avall, i entre el meu tros i el de dalt, que penjava com la cabellera d'una dona ofegada que quan era petit havia vist com treien del riu, no hi havia ni una mica de llum que em pogués servir de passera. Vaig baixar de pressa i em vaig ficar al llit i l'endemà no em vaig llevar tot el dia. Encara no entenc com no em vaig tornar boig. Els polsos em batien i el cor em picava el pit i l'esquena com una pedra tancada que rebotés. A l'entrada de fosc, des de la finestra de la cuina, vaig veure tots els fils per terra al voltant del sortidor. No sé com vaig tenir esma de sortir. Estirava els fils i me'ls volia endur amunt, però no els podia alçar ni a dos pams de terra. Per animar-me, em vaig posar a cantar la cançó del cada nit, però aquella cançó no em va animar gens i els fils anaven fent pil al voltant del sortidor. Ni els vaig haver de recollir perquè la tercera nit es van fondre. Quan vaig haver perdut tota l'esperança, un vespre em vaig tornar a mudar i cap a la matinada, perquè em va costar molt de prendre el determini, vaig sortir a fer la volta pel jardí. Ja no era jo, sinó la meva ombra. Vaig tornar-hi l'endemà, i l'endemà, i l'endemà. La porteta estava sempre tancada i la lluna, a les nits clares, s'escampava i feia brillar els vidres trencats del capdamunt de les parets i els vidres plans de la galeria. Un vespre, mentre passejava i pensava en la feina que faria l'endemà, la porteta del jardí va obrir-se sense que les frontisses li grinyolessin, com una porta morta. Gairebé no respirava. Tenia un punxó clavat al cor i el raig de lluna va entrar i va relliscar fins arran dels meus peus. I el vaig trepitjar amb ràbia, una, dues, tres vegades. Però ell ni es va moure i a la tercera trepitjada em vaig adonar que jo estava caminant i em va semblar que passava del mal a un benestar inaguantable i que el punxó del cor se m'anava fonent com un punxó de gel voltat de sang calenta. Anava amunt a poc, amb majestat, i tot d'una vaig arribar on, ara que hi penso, sense il·lusions, em semblava que és allà on tots, un dia o altre... En fi, el raig estava tallat davant un precipici negre i vaig veure la gran bèstia de la nit mossegant-se la cua i al capdavall dels seus grans entortolligaments de fosca. Molt lluny, en l'aire, hi havia una mica de claror que semblava el malestar de l'ombra. Em vaig girar resignat i vaig començar a baixar amb molt de compte. La tristesa, que mai no enganya, m'havia enganyat. S'havia acabat tot. La llum bondadosa m'havia obert un darrer camí d'esperança, però era un camí trencat. Tenia ganes de girar-me a mirar, però no gosava. No m'hi veia amb cor. Pensava, ara cauràs, ara cauràs, ara cauràs. Quan vaig arribar baix, vaig entrar al jardí i vaig tancar la porteta amb forrellat i balda. I aquí em té. Tot jo fet de lluna i de pena, i si li he explicat la meva felicitat antiga, ha estat potser perquè necessitava fer-me una mica més de mal, però sobretot per acabar de matar el meu secret, perquè un secret explicat és un secret mort. Entre tots dos l'hem anat matant de mica en mica, jo enraonant i vostè escoltant-me. I aquí em té, com una gran desesma, amb aquest rodet de fusta als dits que no sé d'on ha sortit, i això que fa hores i hores que ho rumio, amb la cara blanca, amb tota la pell blanca, una mica cremada i una mica foradada perquè la lluna viu d'això. I cada dia estic més convençut que mai que no he estat amb la lluna, que aquell home del sortidor que se m'assemblava tant, que tant i tant se m'hauria semblat si haguéssim pogut buidar l'alegria i les rialles amb la nit sota la xemeneia de seda i de flor i els granets que s'esberlaven pel mig,
no han existit mai. Dintre de mi no hi ha res. Només les coses tristes que hi ha dintre de tothom. Sí, només les coses tristes que se't queden a dintre, estirades i planes com els morts a dintre de la terra. Cementiris i cementiris. A dintre de la terra. Sí, senyor. A dintre de la terra. Gràcies. Bona tarda, jo llegiré un fragment molt curt d'Una fulla de gerani blanc, de la segona meitat del conte. I vaig entrar a casa seguit pel somni blau. El gat em va fregar al costat del ventre per les cames i em va fer entrebancar i li vaig clavar una bona puntada de peu. La lluna, les estrelles, l'aigua que rajava de l'aixeta, tot era blau i ple del somni. Em vaig asseure davant la taula i vaig enraonar amb el gat i li vaig explicar que la balbina aviat seria només ossos, que tot el vestit nou, de color de rosa, que li havia posat per enterrar-la i que ella s'havia fet per enamorar en Cosme, no trigaria un any a estar ple d'ossos blancs, de color de marbre d'àngel, amb les ales esteses i els tirabuixons ben pentinats. Li vaig ensenyar la dent, la va mirar i va tancar els ulls, i els bigotis se li van estirar. I tenia els ulls de color de mel amb una ratlla negra al mig que li partia la mel. I al cap d'una estona vaig tornar a mirar la dent. I jo cada vespre li ensenyava la dent. Però un dia va estirar una pota perquè m'havia ajupit per ensenyar-li la dent de la vora i va tirar la pota endavant tan de pressa que la dent va anar per terra i es va amagar en un racó. Em va costar de trobar-la i vaig apallissar el gat i per apallissar-lo el vaig ficar dins d'una coixinera. I vaig foradar la dent i pel forat hi vaig fer passar un fil gruixut i mentre jugava amb el gat a ensenyar-li la dent i a tirar-la en l'aire, quan ella s'acostava a la pota per tocar-la, jugant, un dia va obrir la boca i se la van passar. Però li va quedar un tros de fil penjant i jo, amb paraules dolces, vaig procurar calmar-lo i quan el vaig tenir calmat, vaig estirar el fil per fer-li sortir la dent. Fins que l'últim, el fil, gastat i moll de saliva, es va trencar i la dent es va quedar dins el gat, que, quan era de néixer, en Cosme havia regalat a la balbina i que sempre seguia la balbina per la casa, per l'eixida i pel terrat. Vaig sortir al carrer a mirar les estrelles blaves, desesperat d'haver perdut la dent, i el gat estava al meu costat i mirava en l'aire com jo. El vaig ficar a casa i vaig tancar la porta i em vaig posar a caminar. I tot caminant anava dient, en Cosme estimava la balbina, en Cosme estimava la balbina, i ara la balbina és morta, i que sigui morta m'agrada, i m'agrada, i m'agrada. I mai no s'havien pogut abraçar, perquè entre l'un i l'altre hi havia un marbrista que feia tirabuixons als àngels i tocava la trompeta amagada per fer tornar boja la balbina i anar-la matant a poc i a poc. I per poder-la enterrar sense dent, amb aquell vestit rosa que s'havia fet una primavera perquè en Cosme tenia un gerani rosa a la finestra del carrer i perquè la veiés passar per davant de la seva finestra els diumenges al matí, tot anant a missa, amb un vel dels més fins, tacat i tacat de llenties negres. Vaig comprar un peix cobert d'escata i me'l vaig menjar fregit amb tomàquet i julivert. Vaig donar el cap al gat i l'espina del mig, ampla i dura, la hi vaig engorjar a l'inrevés perquè les restes el punxessin si volia treure-la fora. I de seguida va començar a fer sotregades i més sotregades per treure l'espina. I com més sotregades feia, més l'espina se li clavava la carn rosa del coll. I al cap d'uns dies, perquè tenia resistència, de tant voler treure l'espina i de tant vomitar no res, va engegar l'ànima cap amunt. I de calent en calent, tal com havia vestit la balbina, el vaig cobrir de dalt a baix amb una fulla d'afaitar. I blanca, com sempre, en un racó de budell inflat, hi vaig trobar la dent. La vaig rentar amb sabó i li vaig passar moltes vegades els dits per damunt per tornar-li la lluentor. I a la nit vaig sortir a enterrar el gat. I vaig sortir cada nit per veure quan s'acabaria allò de veure les estrelles blaves. I anava carrer enllà, fins que venien els camps i els fanals, sense cases, amb la claror en l'aire i els horts escanyolits, amb les fulles de les cols menjades per les erugues i amb les rudes escanyades de pugó. I la claror dels fanals, sense cases, també era blava. Vaig arribar a pensar que tot era blau, no perquè jo ho veiés blau,
sinó perquè s'hi havia tornat i preguntava als uns i als altres de quin color veien les estrelles i de quin color els semblava que era la lluna quan la veien. Parlada, i quan la veien amb el collaret. I tots, després de mirar-me una estona, com si els hi preguntés una cosa molt estranya, em deien que les estrelles eren de color de bombeta, i la lluna també, i que l'aigua que rajava de les aixetes era de color d'aigua i prou. Ara dono torn a la Maria Àngela Vilallonga. Bona tarda. Havia de fer la segona meitat de La meva Cristina, que és justament el conte darrer del volum i que dona nom al volum, però faré un fragment del començament i un fragment del final. Diu així: tants d'anys has viscut a dins i com t'ho feies, em diuen. T'has de fer els papers. I em miren i pels voltants de la boca els veig com un començament de rialla. Torna, em diuen, torna. Però quan hi torno, s'empipen. Vine demà, encara no sabem res. Vine demà passat. I un d'ells, el del bigoti, allarga una mà amb els dos primers dits ben junts i la fa anar com si girés una clau i em diu, clavant-me una mala mirada, si no vens a buscar els papers, ja ho saps, i vinc a fer moure la mà. I jo duc una pena que em mata, però no ho sap ningú. Va anar així, i sense testimonis, i no em queixo. Tot el mar, un gemec i un bufarut i farbalans d'onada, i jo agafat i llançat, llançat i agafat, escopit i engolit, i abraçat al meu tauló. Tot era negre, el mar i la nit, i el Cristina enfonsat. I els crits dels qui es morien per l'aigua ja no se sentien. I vaig tenir esma de pensar que només quedava una persona viva, i que era jo, per la gran sort de només ser mariner i estar coberta quan tot va començar a anar malament. Vaig veure núvols espessos sense voler-los veure, tot jo estirat dalt d'una onada rabiosa. I aleshores, amb tots aquells núvols damunt, em vaig sentir xuclat molt endins, més endins que les altres vegades. Anava avall, entre remolins i peixos esparverats que em fregaven la galta. Avall s'ha dit, endut per una gran rierada d'aigua dintre l'aigua, avall d'un pendís. I quan l'aigua es va calmar i va anar baixant de mica en mica, una cua de peix més gros que els altres em va petar la cama i ja no veia els núvols, sinó la fosca més fosca que fill d'entranya hagi vist. I el tauló em va salvar, perquè sense el tauló potser hauria anat a parar on havia anat a parar l'aigua engolida. Quan vaig provar d'alçar-me per caminar, el terra relliscava. I tot i que ja em pensava on era, vaig estimar-me més no pensar, perquè em vaig recordar del que m'havia dit la meva mare en el seu llit de mort. Jo estava tocada al llit, molt trist, i la meva mare, que s'ofegava, va tenir la força d'aixecar-se de mig cos en amunt i amb el braç llarg i sec, com un mànec d'escombra, em va ventar la gran plantofada i va cridar que amb prou feina se l'entenia. No pensis, i va quedar morta. Em vaig ajupir per tocar el terra amb la mà. Era llefiscós i mentre el tocava vaig sentir molt a la vora com un gran gemec de trompa que de mica en mica es va anar tornant un bramul. I entre bramuls i gemecs, com una ronquera de pulmons vells i cansats, el terra es va moure en l'aire i jo vaig caure assegut, abraçat al meu tauló. Mig estabornit, no sabia ben bé què passava. Només sabia que no havia de deixar el meu tauló fins a la mort, perquè la fusta és més forta que l'aigua. Damunt d'aigua revolta, una fusta plana és més forta que tot. Volia saber ben bé on era i quan un costat del cervell va començar a fer-me menys mal, vaig provar de caminar endavant i tot era de color de tinta de pop espantat i s'havien acabat els gemecs i només se sentia glu-glu, glu-glu. I el terra, sota els peus, perquè jo ja tornava a estar dret, era de goma tendra, d'aquella que raja tranquil·la de la soca dels arbres, goma recollida, treballada i assecada i després estovada per la calor, encara que allà dintre hi fes fred i les dents em patessin. Tot badant, em vaig trobar altra vegada assegut a terra amb el tauló travesser damunt de les cames. Vaig estirar un braç i amb la mà plana
Vaig tocar la paret i tota la paret es movia amb un treball d'onada sense repòs, com un neguit molt vell. Vaig agafar el tauló, tal com estava de través, i vaig clavar amb vestida de tauló a la paret que es movia. I tauló i jo vam anar en l'aire i vam tornar a caure damunt del terra fangós, a cops de tauló. El clavava a terra i quan el tenia clavat feia una passa endavant i així, amb penes i treballs, caient i aixecant-me, vaig arribar a un lloc estrany, fosc i al mateix temps ple de colors que no eren ben bé colors. Fantasmes de colors, enceses i apagaments de blaus i de grocs i de vermells que se m'acostaven i se m'apartaven, colors que no semblaven colors, que eren un foc diferent del foc i que no puc explicar, canviants i fonedissos. Bé, era dins d'una balena. Ara, com que trobaríem tard la balena, llegiré el final de tot del conte, que bé, us recomano que llegiu sencer, és clar, perquè fer una lectura de Mercè Rodoreda és fer un tast de la seva obra i és una invitació a llegir-la sencera. Bé, em vaig aixecar marejat per la cridòria i el mar era llis com una teulada i vaig començar a baixar cap al poble i quan vaig ser a tocar de les primeres cases, una dona bruta i escabellada va sortir d'una entrada i se'm va tirar a sobre i gemegava i em picava el pit amb els punys i cridava «Ets el meu home, ets el meu home!» i em vas deixar. I juro que no era veritat, perquè jo no havia estat mai en aquell poble. I si hagués vist alguna vegada aquella dona, me n'hauria recordat, perquè tenia les dents de dalt que li penjaven damunt el llavi de baix. La vaig apartar amb el braç i va caure a terra. I d'un cop de peu la vaig enretirar amb compte, perquè una criatura em mirava des d'una finestra. I vaig anar altra vegada allà on em feien els papers. Estaven celebrant alguna cosa que no sé què era, però tots bevien vi daurat amb unes copes petites. Estaven drets i el del bigoti em va veure de seguida i se'm va acostar amb cara de no voler noses. I em vaig veure un altre amb maneguins que parlava baix a l'orella d'un que no tenia cabells. I pel moviment dels llavis vaig endevinar que li deia «la perla». I tots es van posar a mirar-me. I el qui se m'havia acostat em va tornar a dir «demà». I em va acompanyar fins a la porta i gairebé em va treure fora i anava dient «demà, demà», com una cançó. Bé. Ja està, s'ha acabat el conte. És un llibre de transformacions, de metamorfosis, ja ho heu vist. Mercè Rodoreda és l'Ovidi del segle XX i aquest llibre és un dels que més ho mostra. Com que havíem d'acabar aquesta lectura d'avui amb una visita al Jardí Mercè Rodoreda, bé, encara que hem fet aquesta lectura més curta, que hi ha gent que no ha vingut per circumstàncies que tots ens imaginem, us convidem igualment a fer la visita al Jardí Mercè Rodoreda de l'Institut d'Estudis Catalans. Ja que sóc aquí amb el micro, diré ara dues coses sobre el jardí. L'Institut d'Estudis Catalans, ja sabeu perquè ho ha dit el president, és hereu dels drets d'autor de Mercè Rodoreda. Doncs bé, l'Institut va decidir de crear la Fundació, però també de donar el nom de Mercè Rodoreda al jardí que ja existia. I en el moment en què es va decidir de refer el jardí i de donar-li el nom, era secretari general Carles Miralles. Maria Àngels Anglada, que era membre de l'Institut d'Estudis Catalans, va escriure una carta a Carles Miralles com a secretari general i li va dir, ja que l'Institut decideix de donar el nom del jardí a Mercè Rodoreda, estaria bé que les plantes que s'hi posessin en aquest jardí fossin plantes que apareixen en les obres de Mercè Rodoreda. I així van fer, li van fer cas, i les plantes que hi ha al jardí Mercè Rodoreda són plantes que apareixen a les obres de Mercè Rodoreda. I no fa gaires anys, devia ser el 2012, em sembla, vam pensar que el que podíem fer era no només tenir-hi les plantes de les obres de Mercè Rodoreda en el jardí, sinó també tenir breus textos en unes plaques que fossin els textos que surten, en els quals apareixen les camèlies i les roses i el llessamí i el magraner nan. I aquestes plaques són les que fan que aquest jardí sigui un jardí literari i que puguem fer un itinerari literari dins del jardí Mercè Rodoreda amb les plantes de les obres de Mercè Rodoreda. Per tant, anem cap a dalt, si voleu, els que vulgueu, i farem una mica aquest recorregut.
de les plantes de Mercè Rodoreda, de les obres de Mercè Rodoreda en el jardí de Mercè Rodoreda, per recordar-la en el dia del seu naixement, 109 anys, amb Mercè Rodoreda, perquè non omnis moriar, i ella segur que no ha mort. I la prova és que som avui aquí per llegir-la. Moltes gràcies a tots per haver vingut i us convoquem el 13 d'abril, i abans que farem altres coses, però el 13 d'abril també. Gràcies.